El Teddy Cobeña fa 5 anys que és metge radiòleg al CAP Pare Claret, però aquesta no és la seva única professió. També és escultor. Des de fa uns dies, una de les seves obres dona la benvinguda als pacients del centre mèdic on treballa. És l'escultura amb vares d'idees, una metàfora del temps de maduració que necessiten els projectes. Aquesta és una comparació als objectius de les persones que normalment tenim, perquè quan tens una meta, un objectiu, s'està madurant una idea, i quan arriba la meta, doncs et dona satisfacció i felicitat. I això no només és felicitat, sinó que és salut. L'escultura de bronze i 72 centímetres neix d'un encàrrec d'uns companys ginecòlegs que volien una figura d'una dona embarassada per la seva clínica. De fet, el Teddy explica que el seu treball està molt lligat a la medicina. Trobo un focus de trobada entre les dues activitats. La majoria de les meves escultures estan lligades a la medicina, al pensament, a la conducta humana, reflexionar de que la vida són moments i hem de trobar més moments d'alegria. Aquesta escultura, que ha estat premiada a Niça i a Madrid, ara ocupa el vestíbul del CAP Pare Claret per transmetre als pacients que la felicitat és salut corporal i mental. I llavors no hem de comprar una hora.